El mes d'octubre sempre ha estat una 31ena de dies efervescents per als valencians i valencianes que celebrem la nostra diada i el darrer diumenge a la vila del Puig. Un mes efervescent des del punt de vista polític i social i amb perspectiva valencianista, sabedors que el nostre poble es mereix tot el respecte i és per això que ens dol que ara les nostres institucions no interpreten la mateixa melodia. Perquè respectar el País Valencià és ajudar a posar on pertoca la nostra llengua, la nostra cultura, els nostres escriptors i escriptores, la nostra gent de ciència i d'investigació, els nostres autors clàssics, la nostra música, els nostres artistes plàstics i dissenyadors, els nostres emprenedors i emprenedores, els nostres esportistes. Doncs això, respectem el nostre país.